La població d'Alginés s'acomiadava de les seues festes amb la multitudinària processó en honor al patró Sant Josep, una processó que, com cada any, va treure al carrer els veïns i veïnes del municipi. A les portes de l'església, una gran multitud esperava per veure l'eixida del patró. La processó estava encapçalada per les tradicionals danses de nanos, pastorets, la carxofa i els bastonets, que abans de l'eixida de Sant Josep ja arrencaren amb els seus balls a la mateixa plaça de la Constitució. Després de la missa, el patró d'Alginet eixia de l'església entre aplaudiments i s'iniciava així el tradicional recorregut per la població en el seu camí de tornada a l'ermita. Els carrers d'Alginet s'engalanaren per a l'ocasió i ho feren amb la tradicional enramada. Així com amb els cobertors, tapissos del sant i plantes. A més, i com és costum, els veïns obriren les portes de les seues cases. Cal destacar el pas de la imatge pel carrer al qual li dona nom. És ací on hi van poder trobar un xicotet altar presidit per Sant Josep i el qual fou beneït pel clero. Com dèiem, aquesta es tracta d'una processó multitudinària, on el foc també juga un paper essencial. És així com en primer lloc hi van poder veure com la pólvora era l'autèntica protagonista. Després de la creu processional, els fidels i devots, i com no els representants de les entitats festives i culturals del poble, com ara els fallers i falleres d'Alginet. Les festeres de 2016, vestides de negre i amb la característica mantellina, eren seguides pels festers, el president dels quals el podien veure davant la imatge del patró, portada també pels festers. La corporació municipal i la banda de la Societat Artística d'Alginet tancava la desfilada processional. Aquest acte religiós està carregat d'emotivitat i un dels moments més esperats és quan la imatge de Sant Josep entra a l'ermita. Arribada la processó a aquest punt, es tornen a ballar i interpretar les danses tradicionals a la mateixa porta de l'ermita. Tot seguit, els portadors iniciaven l'entrada del patró a la mateixa, entre forts aplaudiments. Una vegada dins tenia lloc els gotjos i cants de lloança a Sant Josep, i és així com el poble s'acomiadava del seu patró. El dia de festa grossa al Alginet finalitzava amb la disparada de focs d'artifici.